Només em volien tastar un trosset petitets. Aleshores, miraven ansiosos la lluna, es posaven de puntetes i estiraven el coll molt llarg. Les cames, els braços, tot intentant agafar. Però, quan eren l'altre, ningú hi va poder arribar, ni tan sols l'animal més gran que podia tocar. Un bon dia, la petita Tura, més alta de totes, per tal de poder arribar a la lluna. Des d'allà dalt, la lluna estava més a prop, però tot i això, la tortuga, per molt que estirava el coll, no la podia tocar. Aleshores, va cridar el seu amic elefant. El seu amic elefant, Ajudant, has de portar l'elefant. I li va dir, si t'enfiles a la meva esquena, potser l'arribarem a tocar. La lluna va pensar que es tractava d'un joc i a mesura que l'elefant se li acostava, ella s'anava allunyant a poc. Com que l'elefant no va poder arribar a tocar la lluna, va cridar a la girafa. I li va dir l'elefant, si t'enfiles a la meva esquena, potser l'arribarem a tocar. Però en veure la girafa, la lluna va pujar una mica més amunt. I la girafa no parava d'estirar el coll molt amunt, però no va servir de res. I va cridar a la zebra. Li va dir, si t'enfiles a la meva esquena, potser ens hi acostarem més. Vinga, zebra. La lluna li va agafar gust al joc i va tornar a pujar una mica més amunt. La zebra es va esforçar molt i molt, però tampoc no va poder tocar la lluna. I va cridar al lleó. Li va dir, si t'enfiles a la meva esquena, potser hi arribarem. I quan la lluna va veure el lleó, encara es va allunyar una mica més. Tampoc no van aconseguir tocar la lluna aquesta vegada i van cridar a la guineu. Enfila't a la meva esquena i segur que ho aconseguirem, li va dir el lleó a la guineu. Tot just veure la guineu, la lluna va tornar a pujar encara més amunt. Li faltava molt poc per arribar-hi, però tot i així no la van poder tocar. I la guineu va cridar al mico. El mico. Ara sí que ho aconseguirem. Apa, enfila't a la meva esquena, li va dir la guineu al mico. Ai, que quasi hi arriben. La lluna, quan va veure el mico, va recular una mica més. La lluna, quan va veure el mico, se'n va anar. El mico ja la podia olorar, però no la podia tocar, no hi arribava ni parlar-ne. I després van cridar al ratolí. Li van dir, enfila't a la meva esquena, ratolí, i així tocarem a la lluna. La lluna es va mirar al ratolí i va pensar, segur que un animal tan petitó no em podrà agafar mal. I com que començava a estar una mica cansada d'aquest joc, la lluna es va quedar allà on era i no es va moure. Aleshores, el ratolí es va enfilar damunt de la tortuga
de l'elefant, El pots enfilar de a la la cadira. girafa, de la zebra, del lleó, de la guineu i damunt del mico. I de una cassolada. I d'una queixalada va arrencar un bocinet petitet de lluna. El va assaborir amb tant de plaer i després en va donar un trosset a cada un dels seus amics. Un trosset al mico, un a la guineu, un al lleó, a la zebra, a la girafa, a l'elefant i a la tortuga. I sabeu què? Van trobar que la lluna tenia el gust que més li agradava a cadascú. La guineu podria... El ratolí... I de formatge. Molt bé. Molt bé. El ratolí va trobar que la lluna tenia gust a formatge. Que bo. El mico... De què? De plata. gust a plata. I la guineu? La guineu, què és el que li agrada més a la guineu? El pollastre. La gallina. Ya tú sabré dir jo. Tenia un gust de pollastre, aquesta lluna. Boníssima. I el lleó? Un tall de bistec ben gros. Que bona que era aquesta lluna. La zebra va trobar que la lluna tenia gust d'herba. Boníssim. I la girafa? De què? La girafa, de fulles dels arbres. L'elefant? A cacauets, perquè li agradaven molt. I a la tortuga? D'enciam. Que bona que era aquesta lluna. Els animals estaven molt contents. Però la lluna trista. La lluna estava una mica trista, tan trista que va decidir fer-se petiteta. I aquella nit els animals van dormir molt junts. I compte comptat, compte acabat. I aixeca la mà si t'ha agradat. Qui l'aixeca la mà? Qui l'aixeca? Es pot aixecar una si li agrada una mica i dues si m'agrada molt. Jo agafo les dues. Molt bé. Molt bé. I molt bé l'ajudant, també. Un aplaudiment per l'ajudant.